Búnquer. «1903, San Francisco, Califòrnia, als Estats Units d'Amèrica. La ciutat de San Francisco viu un moment de prosperitat després dels anys de bogeria amb la febre d'or. De l'or, eh? Sí, la febre de l'or. Febre de l'or. Tu aquella època haguessis tornat boig. Totalment. Buscant a mi m'agrada or. molt l'or. Sí, ja et conec. Soc molt... Llaminer. Com el gitano. Al gitano Sí, li agrada l'or. li agrada I a l'or. mi també m'agrada. Sí. Bueno, perquè s'ha dit, a mi m'ho va dir un gitano, això. T'ho va dir. Gitano le gusta el oro. I dic, ja lo sé. I em va començar a explicar, tu ets un faraón. I dic, que guai. Esto es un faraón, el què? Em portava penjat Ah, un cap vale. de Ramsès. Vale. I li vaig dir, sí, és muy interesante que me digas esto. Això la cua d'un Burger King, eh? Carai, tu li sí vaig que... dir, i no ens coneixíem de res, eh? Va començar a parlar i li vaig dir, porque gitano viene de egiptano, que viene de Egipto. I el tio va dir, di. A quina hora era, això? 2 de la matinada. Ah. No tan tard, perquè el Burger King tancava a les 12, em sembla. Devien ser les 11, quarts. Val, no ho sé, no val. ho recordo gaire bé, però molt bon nano. Aquell. Bueno, som a San Francisco, eh? La seva població s'ha multiplicat i milers de cases d'estil victorià configuren el nou paisatge. Sí. Precisament en una d'aquestes cases de nova construcció hi tenim els Cornish. El matrimoni està d'enhorabona perquè acaba d'arribar al món el seu primer fill, en Robert Edwin Cornish. Mira. Aviam per on patarem avui. Aviam. Ja s'ha convertit en el joc. Sí. Porto un joc a part. Jo entro aquí, neix un nen, aviam per on peta. De moment per enlloc. El nostre protagonista ha estat de sort i ha nascut en una família acomodada. El senyor Cornish és ni més ni menys que el fiscal municipal. Home. El petit Robert viu en una llar estructurada i un entorn sa i constructiu. En Robert té una mirada pura i brillant i tot apuesto. Això sí, la mirada pura i brillant la té ben torta. El nano ens ha sortit ben guenyo. A veure... No passa res. No passa absolutament res. No, i un ull apunta a les 10, l'altre a les 3. Si això és tot el dolent que li passa... Ja hi firmo jo, eh? A mi em diuen, viuràs 80 anys. Sí. Només vols viure Sí, 80 trobo. anys? Ets tan poc ambiciós en tots els aspectes de la teva vida, Peyu. És que de veritat, eh? Jo no... Aviam si... És que hauríem de fitxar un tio que no fos tu per gestionar els contractes d'aquesta empresa. He pensat 70 i dic tira llarg. Ja que estic somiant, no? Et diuen, viuràs 90 anys, va. 90 anys i seràs guenyo tota la vida, però segur que viuràs 90 anys. Jo endavant, eh? A mi m'és igual. Però és que a més és un tio guenyo. T'hi veus bé igual, no? Perfectament, Eh que sí. És només que els altres et veuen raro. Els poso ulleres de sol. No, i si l'altre li molesta que no miri. Exacte. A mi què m'importa? Si jo hi ha els que tenen els ulls normals no sabem mirar I quan et diré una parlem. cosa. És veritat, mires Complicat, en un, això. mires Sí, al front. vas canviant. Jo et diré una cosa. Guenyos i coixos, ser guenyo i ser coix, té un punt sexy. Ah, Hi ha gent que li agrada. sí. Jo no et dic que em desagradi, tampoc. No. Depèn del És guenyo i trobar-t'hi. depèn del És coix. trobar-t'hi. És que depèn de com combini. Sí, hi ha un caminar de coix Sí. que és sexy. Sí. N'hi ha un que és massa. Massa sexy no m'hi he trobat. Massa, no. Si la cama és un pam més llarga una que l'altra, Sí. llavors ja és un problema. Més curiós, llavors. En fi, aquesta és una característica que no passa desapercebuda. El ser guenyo, veure un nadó tan guenyo com ell impacta una mica. Els veïns i els familiars deixen anar comentaris que fereixen els pares. No, home, no, això no ho feu. El pare, tot un fiscal municipal, sap que el fill estràbic tindrà molts problemes, començant pel col·legi. Per evitar-li disgustos i les burles dels altres nens, els pares d'en Robert han pres una decisió dràstica. El nano serà No, sisplau. educat a casa. Ah, vale. Home, si el homeschooling ha de ser el pitjor... Sí. La seva mare serà la seva professora. Ostres, veus, aquí sí que veig el problema. El què? Mare professora, te surt el nen tarat. Sí? Sí. Ai, no sé. Perquè hi ha un moment que no saps distingir entre alumne i fill. Sembla que la cosa surt bé, però els pares han tingut bon ull i han sabut fer-ho molt bé. Ja us n'encarneu, o sigui, ni l'heu vist i ja esteu fent la cunyeta. Amb només 4 anys, en Robert ja ha après a llegir i escriure. El marrec ho entén tota la primera i a les seves estones lliures es dedica a tocar diversos instruments.
Som davant d'un autèntic nen prodigi. Guaita, què? Mira, Què? ara què? Ara Què és el diu guenyo? Ara què és el guenyo? Quan en Robert fa els 11 anys, la seva mare diu que ja no pot ensenyar-li res més. Ha arribat el moment de dur-lo a l'escola, de sortir d'aquella bombolla familiar perfecta, tan còmoda i tan agradable. Ai. Vinga, ara, el cap a dins el vàter. Doncs mira, no. Ah? En Robert avança cursos tan de pressa que la resta de nens no tenen ni temps d'assetjar-lo. Este és un... Ja està sisè. Este és el de... Ja fa 2 cursos més que tu. No li fots el cap ja al no l'has vàter, atrapat, noi. Amb la seva intel·ligència els deixa tots ben acollonits. Allò que altres nens necessiten 6 anys per aprendre, ell ho fa amb la meitat de temps. Amb només 15 anys ja entra a la Universitat de Califòrnia per treure's la carrera de Biologia. Hòstia, 15 anys a la universitat. 15 anys a la universitat? Què fèiem nosaltres? ESO. Jo ESO, tu no. Jo a l'institut, L'altre. però bueno, l'altre. Sí. Aquí, a la universitat, per primera vegada, en Robert sí que s'ha d'esforçar per tirar endavant els estudis. Fins ara ho trobava tot molt senzill, però ara, hòstia, la universitat ha de remar fort. A veure, ara ja no és tan intel·ligent, eh? Bueno, té 15 anys. Listo. Ja, té 15 anys, està a la universitat i té 15 anys. No té bigoti encara. En Robert s'ha d'esforçar una mica perquè, a part de la carrera de Biologia, també fa la de Medicina i ha començat a preparar el doctorat. Hòstia, nano. Hòstia, potser l'hem jutjat molt ràpid, Sí, ojo, Al final, amb una mica d'esforç, aconsegueix treure's les 2 carreres amb matrícula d'honor. Una mica d'esforç, Una miqueta. I es converteix en el doctor més jove de la història de la universitat. Amb aquest currículum immaculat, la mateixa Universitat de Califòrnia li ofereix un lloc com a investigador en un dels seus laboratoris. Els americans això t'ho saben veure de Sí. seguida. Aquí dirien, ui, vols dir tan jove? Ui, No, saps què? Res. No. No, tenim un cosí del conseller Que ho farà més bé. ho farà més bé perquè és un Portarà- autèntic idiota. Exacte. En Robert Cornish, ara conegut com a Dr. Cornish, només té 22 anys. És un jove llargarut i escardalenc, amb la cara pàl·lida i uns cabells negres despentinats. I guenyo, recordeu. Sí, ganyo. Però si té els cabells llargs No, i despentinats, pot sí. tapar un ull. S'ha passat mitja vida... Oh, quina ràbia, els que porten aquell serrell que els hi tapa un ull. Sabia que no podries amb els emos que van Aquesta pentinats gent així. que van amb mitja cara tapada, amb aquells cabells aquí. Que dius, És que és incòmode per tu, també. clar, home, treu-te això d'aquí, noi. No, és que no t'hi veus. Quan vas a treure el carnet de conduir també vas així? Clar. I quan et tapen la trull? Què? Què si et tapen la trull? El nostre amic s'ha passat mitja vida tancat a casa els seus pares estudiant i l'altra mitja vida a la biblioteca de la universitat preparant-se la carrera. En Robert fot mala cara. Li falta una mica de vitamina D. És que estudiar tant, ja... Que allò dels ulls segueix igual, no? Sí, allò dels ulls, sí. Ha estudiat molt, però... No, lo dels ulls igual de malament, En Robert sembla un camaleó. És ben ganyo. Mira a l'hort i a la vinya. A més, ara es passa el dia tancat al laboratori. Cuidado. Després de moltes hores de feina, arriba el primer èxit del doctor Cornish. Ha trobat un antídot per el tali. El tali? Sí. Què és el tali? És un element químic extremadament tòxic que ha contaminat alguns camps de cereals de la ciutat. Gràcies al seu enginy, ha salvat 3 nens de morir enverinats. Què dius ara? Oh, molt bé! Bravo, doctor! Bravo! Bravo! Una foto! Aquí! No! Aquí, a l'altre! No! Que, bueno, és igual. Què guenyo és? Miri on vulgui. Guenyo? En castellà és guenyo? Bizco. Bizco. Ja m'ho semblava que no sonava bé. Bizco. Les seves investigacions en el camp de la nutrició també són importants. La seva recerca sobre el comportament de les vitamines és la clau per entendre com funciona el cos humà. Cuidado, Que li falta vitamina D perquè no li toca mai el sol, si ja t'ho dic jo, també. No, ni li tocarà, Ara al doctor Cornish se li ha posat entre cella i cella un invent revolucionari. Fa mesos que està tancat un altre cop al laboratori treballant en el seu invent. Endavant, doctor! Mira, Endavant! doctor! El doctor Robert Cornish acaba d'inventar Què? unes ulleres per llegir sota l'aigua. Les ulleres per llegir sota l'aigua. Ai, monelca! A veure, quin problema tens, Novita? Que vols veure. dir això d'aigua? Aviam, un moment, perdona, Sí. recupero. Ri. Veníem de salvar 3 nens de morir enverenats Sí.
hauràs de defensar molt bé això de les ulleres, perquè Escolta'm. em sembla, així, tal com ho has dit, m'ha semblat una merda d'invent, eh? A ell se li ha acudit. Allò que a vegades estàs conduint, te ve una idea i vaig cap aquí. Se li ha acudit, ha decidit inventar-ho i ja està, així de simple, Jair. Quin problema li veus? Uns quants, però, bueno, és que llegir sota aigua, eh? Bueno, l'invent té el seu mèrit, eh? Encara falten més de 30 anys perquè es comercialitzin les primeres ulleres de natació, eh? Coi. Ara em sembla tot molt fàcil, però en aquell moment en Robert Cornish ja n'ha patentat un primer prototip, però que les hagi dissenyat exclusivament per llegir sota l'aigua i no per nedar, que seria lo lògic, Clar, és una cosa una mica incomprensible. clar, és per diferenciar si vostè vol agafar una pedra o una garota. Perquè, o sigui, Sí. el detall de les ulleres a sota l'aigua per llegir, les ulleres fantàstiques. Ara, el llibre què? El Ha d'inventar una plastificadora abans de les ulleres. El llibre et queda fet un xafastre, allò. Déu meu. Ens situem al 1931. En Robert Cornish continua amb els seus experiments al laboratori de la Universitat de Califòrnia, però avui s'ha agafat la tarda lliure per anar al cinema. Li han parlat molt bé d'una pel·lícula nova i la vol veure. Va, Transformers. Cap al cine. La pel·lícula és d'allò més entretinguda, però just en el moment més impactant, en Robert s'alça de la butaca i surt disparat cap al seu laboratori. La pel·lícula l'ha inspirat per fer un nou experiment. Voleu saber quina és la pel·lícula? A veure, quina és? Frankenstein. Ja hi som. No podia haver anat a veure Barbie. Noi. Oh, bueno, s'ha tocat un invent veient Barbie i cuidado també. Cuidado. Potser no te'n vas al laboratori. El doctor Cornish està convençut que pot tornar la vida als morts, tal com fan a la pel·lícula. Ai. Per això comença a fer una exhaustiva investigació i topa amb els escrits d'un científic italià, el nostre gran amic Giovanni Aldini, programa 42 d'aquesta temporada. Home, l'italià que t'endollava electricitat pel cul per ressuscitar-te. És que com oblidar-lo, no? Sí, noi. A aquestes altures ja haureu descobert que els científics que han jugat a ser Déu ha sigut un dels fils conductors de la temporada, des de Giovanni Aldini fins als diversos científics soviètics que empaltaven testicles de mico als seus pacients, recordeu? O jugaven a fer gossos amb dos caps. Gran temporada, Sí. gran temporada pels animalistes. Després d'estudiar els mètodes d'en Giovanni Aldini, en Robert també pensa que l'anus és el secret de l'èxit. Aquesta frase, Sí, noi. que com a eslògan. Està bé per un bar. L'anus és el secret de l'èxit. Es veu que per l'anus es pot tornar a la vida. Tu agafes un senyor mort i per l'anus és una tècnica ben simple, Jair. Potser s'ha de millorar una mica perquè no sembla que funcioni gaire. Aviam, el mètode, però ja tenim el mètode. Sí, te l'explico, Aviam, si vols. sisplau, home. Aviam, per si s'us ha mort algú. Tu estires el mort boca terrosa, vale? Li separes les natges del cul. Sense dir ni bon dia. No, no, és mort, l'altre és mort. L'altre és molt, ja ho sé, però un respecte, no? Sí. Llavors li has de posar un tub per l'anus i per allà se li ha de bufar fum de tabac. Clar. Clar. Primer- Sí, estosseca, és que és viu. Sí. A mi, ara, en vistes de tot, lo de les ulleres per llegir sota l'aigua no em semblava tan malament. No. Llàstima que en Robert no obtingui els resultats esperats. No m'ho diguis. Per més que li manxi fum pel recte, el mort segueix ben mort. O sigui, un senyor Fumant. amb un Manchester Sí. davant d'un cadàver. I llavors amb un tubo... I un mort a terra amb un tub al cul. Sí, que sí, aquesta sí. també l'escena és maca de veure. Sí. Podem entrar a veure la iaia ja? No Un encara, moment, un moment. Un moment, que acaben d'entrar al cartró de tabaco. Descartat el fum i també l'electricitat, el doctor Robert Cornish considera que hi ha un mètode millor. Què dius ara? Sí, per això treballa en un nou invent que li permeti recuperar el batec del cor i fer circular la sang. Què ha inventat? Un cor artificial? El desfibrilador? No ben bé, no. Què és? Ha inventat Sí, digue'm. el gronxador de morts. Això t'ho has inventat, no? No.
Es diu el gronxador de morts perquè és el que m'imagino? No sé què t'imagines, però si t'imagines un gronxador de morts, és això. L'invent consisteix en un tauló de fusta on es lliga el cadàver. De moment ja m'imagino això. Anaves per aquí? De moment el dibuix és aquest? És aquest i a dalt hi havia una placa de ferro que deia Xocolates Torres. És exactament això el que m'imagino. La fusta va fixada a un eix que permet que el mort es balancegi amunt i avall. És com un d'aquells gronxadors infantils, diguéssim, on dues criatures s'asseuen als extrems de la barra i van pujant i baixant. Tan divertit allò, i m'he fet tant de mal allò. Sí, perquè sempre havies... Quan feia 5 minuts que feies allò, llavors provaves alternatives al joc, no? Què passa si tu estàs aquí quiet i jo salto de cop? Què passa si pico molt fort a terra? Què passa si li diem al gordo que vingui? Ens fiquem nosaltres dos aquí. Dos aquí i un allà. A veure. I el del mig s'anava a Camp Pistrau. S'anava aquell. El doctor Cornish està convençut que amb el moviment repetitiu s'aconseguirà fer circular la sang del mort. Ja. Això sí, ha de ser un cadàver fresc, ha de ser acabat de morir i sense lesions físiques. No pot estar allò dessagnat i quejat. No anem a buscar el... Gràcies als seus contactes amb la universitat aconsegueix cadàvers d'homes que han perdut la vida per un infart, que han mort ofegats o simplement gent condemnada a mort. El primer experiment sembla que funciona prou bé, tu. El cadàver recupera cert color a la cara. Home, què dius? Mentre es gronxa... Va, alegria, Josep! Va! Al cap d'unes hores de gronxar-lo, però, el mort continua igual. L'únic que ha aconseguit el doctor Robert és provocar-li una tendinitis al seu ajudant. Puc parar una mica Que t'he dit que gronxis! Em fa mal el braç. Gronxa'l més! Se m'ha mort el braç, em sembla. L'experiment ha estat un fracàs. En Robert està convençut que necessita cadàvers més frescos. Cony, més frescos són vius, ja. Noi, si passen 30 minuts de la mort, la sang es coagula i l'invent no funciona. El doctor ha tingut una altra idea per no haver de demanar més cadàvers a la universitat i decidir el moment de la mort del seu pacient. Ja comencem. La musiqueta. La musiqueta que tot va bé. Se'n va fins a la gossera municipal. Hi va haver una època a aquest món que els gossos... Jo no sé. Llepaven sempre, Jo no sé com han arribat tants gossos vius a dia d'avui. Es queda uns quants gossos. Posi'm aquests. Vinga. Tots seran objectes del seu nou experiment. Els gossos es diran Lazarus, Lazarus 1, Lazarus 3, 4 i 5. Val, d'acord. Quan et posen nom, quan a tu un científic et posa nom... M'he deixat el 2, perdoneu. Amb un número al costat... Ah, sí, bueno... Lazarus 1, Lazarus 2, 3, Lazarus 4, Lazarus 5. Quan et posen un número al costat... Sí, malament. Això és com quan et tocaven pastorets i el teu paper era pastor 3. Ui! Poques coses diràs, nano. Malament. Els pobres quissos no sospiten res. Ells estan prou contents d'haver sigut adoptats. Que bé, tenim una família nova. Que bé, doctor. Un cop al seu laboratori, el doctor injecta al primer gos una barreja d'èter i nitrogen que el deixa mig mort. Al cap d'una estona, el quisso deixa de bellugar-se. Ara sí, és clínicament mort. Ni batec, ni respiració, ni cap constant vital. Aquesta vegada el doctor Robert també injecta un anticoagulant per la sang i adrenalina per estimular el cor. Entre gronxada i gronxada aplica oxigen fent el boca a boca al gos mort. Situació complicada. Si entra algú sense picar abans a la porta... Bueno, i que t'has de coordinar molt bé amb el que gronxa. El que fa el boca a boca i el que gronxa han d'anar molt coordinats. Molt, perquè et rebenta el cap, Home, malauradament l'experiment, tampoc surt bé. Què dius ara? En Lazarus 1 és ben mort. En Robert sap que cal millorar l'invent. Precisament per això ha comprat 5 gossos. Atenció, perquè amb els quissos 4 i 5 la cosa és diferent, Després d'una bona estona de gronxar-lo, en Lazarus 4 torna a la vida. Ai! Què? Ai! El quisso zombi! Mira, qui s'encarda ara del guenyo? Ara què? Fa 6 minuts, en Lazarus 4 estava mort i ara està remenant la cua pel laboratori. Sí que és veritat que han quedat tocats, El Lazarus 4 i també el 5 han tornat a la vida, però la falta d'oxigen els ha deixat secs i ara caminen de tort. Que éreu morts fa un rato, Ara. Gos? I fa més a la gossera, No em bordis ara, Sí. En Robert Cornish, aquell nen prodigi que va doctorar-se amb 20 anyets,
Ara ha aconseguit la fama mundial, però la Universitat de Califòrnia, la universitat que va veure el fer-se un home, li gira l'esquena, tu. Què dius, per què? Mira, estan tips de l'atenció mediàtica i les queixes dels col·lectius animalistes. Per això l'han acomiadat. Sempre els animalistes, eh? Mira que aquests gossos estaven la mar de bé. Estaven perfectes. En el moment més àlgid de la seva carrera científica, en Robert Cornish es troba al carrer, sense laboratori i sense finançament. Per sort, aprofitarà la seva fama per fer uns quants calarons. Protagonitzarà ni més ni menys que una pel·lícula de Hollywood on s'interpreta a ell mateix. Què dius ara? Sí. La pel·lícula es diu Life Returns, de l'any 1935. Passa, sense pena ni glòria, però permet que en Robert es munti el laboratori a casa, tu. Sí, però no t'enduguis la feina a casa perquè això no va bé. No va gens bé pel cap, eh? Mira, la salut mental d'en Robert és un vaixell que fa dies que ha salpat. Continua obsessionat a tornar els morts a la vida. En Robert està decidit a fer un pas més i tornar a intentar-ho amb humans. Dedica un bon grapat d'anys a millorar el seu gronxador de morts. Déu-n'hi-do, És que... Posa-li un altre nom. Encara que sigui un gronxador, posa-li un altre nom. Sí, un altre. Ara ha afegit una màquina que imita la funció del cor i dels pulmons. Per aquí anem bé, eh? Aquesta sembla millor que el gronxador a seques, de moment. Com que els diners de Hollywood se li han acabat, ha fet servir... material una mica d'estar per casa. Sí? Sí. Ha muntat la màquina de ressuscitar morts a base de canonades del seu vàter, tubs d'aspiradora i 60.000 volanderes d'aquelles rodones per passar els cordons pels forats de les sabates. Això? Amb Això ho has de comprar per AliExpress. Ah, sí, noi. En Robert està convençut que aquesta vegada funcionarà, però les autoritats ja li han tancat l'aixeta dels cadàvers. I sense morts... No, clar. Sense morts no pot fer l'experiment. No pot fer res. Aviam, què? Necessitem un mort. Sí. Som al 1947. En Robert Cornish ja té 50 anys i avui ha rebut una carta interessant. És d'un tal Thomas McMonigle, un condemnat a mort per haver violat i assassinat una nena de 14 anys. Un cop mort, en Thomas vol que el doctor vagi a la presó i el ressusciti. Aquesta és la seva última voluntat. Hòstia, el condemnat a mort jugant totes les cartes, Sí. Jo he sentit dir que hi ha un loco que... Doncs miri. Què hi perdem per provar-ho, no? Que gronxin un rato després de mort. Ja està. El doctor Cornish diu que endavant. Considera que reviure a un violador de nenes és una gran idea. Boníssima. S'està fent vell i serà de les poques oportunitats que li queden per provar la màquina. El director de la presó i el jutge del cas ho veuen diferent. Si en Robert fa reviure el violador, aquest delinqüent ja haurà pagat la seva pena i l'hauran de deixar lliure. Finalment, el condemnat és executat a la cambra de gas sense que en Robert hi pugui intervenir. L'últim que el doctor Robert Cornish prova de ressuscitar és, concretament, la seva carrera científica. Però res, noi, la comunitat l'ha deixat de banda. Es passa els últims anys com un llum de ganxo, amb esquizofrènia i sentint veus i lladrucs de gossos dins del cap. Són els remordiments, això, eh? Qui hi ha? El gos! Vols que et ressusciti? Ja el gos marxant ràpid. El nostre protagonista, el nen prodigi, l'alumne més avançat de la Universitat de Califòrnia, el científic més prometedor dels seus temps. L'home capaç de tornar a la vida acaba els seus dies venent pasta de dents de la seva pròpia marca. La Dr. Cornish Tooth Powder. Ostres. Jo no la compraria. Jo tampoc. Sabem què està Per si feta. un cas. Robert Cornish mor tot sol a causa d'un infart. Tenia 60 anys i ningú el va gronxar després per ressuscitar-lo. No, sembla que no. Voleu veure el loco del gronxador? Aviam, pinta de boig, pinta de... Bueno. Bueno, què tenim aquí? La foto té de tot, eh? Sí. Aviam. L'estrabisme segueix? Sí, segueix sent ganyo. Segueix present. Va estar operant un gos i dur un barret de tenir una paradeta de vendre gelats? Sí, senyor. Més que uniforme de metge, és uniforme de vendre gelats. Ho has dit molt bé. És així, i té un gos que... El pobre gos està mig ninot. Detallet de l'ampolleta d'aigua, per si el gos té set, això sí. Mentre l'estan obrint en canal. Déu-n'hi-do, En fi, ostres, el doctor Cornish, aviam què li sembla a la gent del búnquer. És digne de quedar-se amb nosaltres, sí o no? Noi, no ha agradat. No ha agradat, no ha agradat gens. No ha agradat que matés 5 gossos. Bueno, 2 van sobreviure, Dos van sobreviure i va bufar-li fum pel cul a un mort. Sí que és veritat, Això... sí que és veritat. Hi ha gent que fa coses pitjors. Doncs res, Robert Cornish no entra al búnquer. Fora!
Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossell, què més ens porta sobre aquest professor? No m'has dit si m'agrada. És que crec que sé la resposta. T'agrada, Neus, o no No t'agrada? m'agrada. Però, escolta'm, això de la pasta de dents, Sí. tenint en compte que va tenir molt de fum a la boca, va bufar culs i va fer boca a boca gossos, Va bufar Sí. culs, jo crec que fer una pasta de dents Podent sabia, està bé, podent perquè sabia. devia pensar, no puc més, ja amb el meu olès. Sí. A veure, de què està feta la pasta de dents? Què porta allò? Què és? En essència. És cosa, Diamants, en essència sí. no té res, té cosa, és Què? cosa química. Tot és química, Cosa eh? química. Cosa No química. hi ha part de menta? De No veritat? sé què hi ha allà dintre. Menta. Menta. Sí, però tot això són gustos i prou, no? Però què... No ho sé. No sé, ara ho buscaré. Fluor, és veritat. tot és, Fluor, deu ser quasi tot excipient i l'altre, pues, algun component d'aquests. Vosaltres que et- vau que et glopejar mata. fluor a Mira, l'escola? doncs sí, i per això no arribarem als 100 anys, que era el que volíem. Perquè Déu-n'hi-do. Fluoruro sòdico, diu. Sorbitol. Que Sorbitol, sí eh? que diu que porta humitat i dulcifica la pasta. Veus? I hidròxid sòdic, que fa la funció de netejar les dents. Doncs El que molt bé. neteja és l'hidròxid sòdic, es veu. I el que bé. raspall. És com si et fots una càrxera a les dents, també te les neteja. Sí, Oh, i sí, tant, sí, ja sí, segur. sí. Va, doncs vinga, som-hi, anem Va, a parlar de més coses. Es veu que la discussió aquesta que va haver-hi entre el director de la presó pel fet de reanimar el violador de nens, Sí? Sí. de nenes, nenes, va Nenes. ser molt mediàtica i la van seguir molts mitjans de comunicació. sí? Cadascú hi deia la seva, evidentment. El director de la presó no estava d'acord en que això es fes. A més, hi havia aquest inconvenient de que si l'experiment no anava bé, sortia bé, al contrari, doncs després el Clar. protagonista... Clar, després No, no, que- Vostè està condemnat a pena de mort. Clar. El maten, ja ha complert la condemna, si el ressusciten... ressusciten no pots tornar-lo a després, jutjar. clar. I el nostre protagonista doncs, es defensava. Com? Doncs mira, va amenaçar de gassejar una ovella per demostrar el seu invent, Mira. que funcionava. Gassejar una ovella és de ser molt mala fort, persona. Però si havia provat en gossos, ara que volia provar el món de l'ovella ja, Home. Sí, se li havien acabat. Sí, de fet, els seus experiments eren interessants, però alguns curiosos. És per aquesta raó que a la pel·lícula que roda el doctor Cornish hi surten imatges d'experiments reals. Ai, ai, Els ai. articles que he llegit diu que no és del tot agradable veure això. Ho dic perquè L'hem estigui de mirar, avisat. aquesta pel·lícula. Sí, Deu ser perquè- maca. Diu que no és gens agradable, repeteixo. Bueno, Que surt fotent-li algun tub pel cul en un cadàver. Jo, com que si a mi si em diu que no és agradable, jo ja no ho miro. Vale, no? vale. No, a mi Ni, no, no et pot la curiositat? En absolut. està al 3CAT, aquesta pel·li, o no? Suposo que sí, deu ser un sense ficció. Va, i parlem del sistema de reanimació del nostre doctor. Sí. Heu de saber que, com heu dit, el nostre amic feia el boca a boca, els cadàvers i els gossos per ajudar a omplir els pulmons. I potser això us sembla prou normal. Bueno, Bueno, Sí. els gossos no, però els No, humans sí. sí. No? Ara sí. Però aquesta tècnica de reanimació cardiopulmonar encara no es coneixia. Vull dir que, de encara fet... li haurem de deure alguna cosa a aquest senyor. és que sí, perquè havien de passar 20 anys encara perquè s'utilitzés. Ostres, 20 anys abans el nano ja bufava Mira, boques. ja feia el boca a boca. Era un avançat de l'època. Sí, Era un avançat sí, sí, de l'època. Sí. Així que això era un avançat del seu temps. Potser no pel tema del fum del tabac del cul, això poder sí que no. És que, però per l'altre sí. és que això, el fum de tabac pel cul, No sé, a mi m'haurien d'explicar molt Sí, bé. aviam, La si teoria, tots- si més no. Ja, Sí. és veritat. Sort que el que va... Bueno, si algun dia caic desmaiat a terra, proveu. Vale, T'ho però farà ell. jo no fumo. Proveu, però per una situació de vida o mort. Ah, no, si és per salvar-te no? la vida, sí. Ah, que maco. Un cigarro me'l foto. Va, doncs vinga, va. Vaig a fer una pregunta Va, a sisplau. la gent d'Aigua Freda. A veure, quina tècnica s'utilitzava abans d'exercir la reanimació Ojo. cardiopulmonar? Vamos. Com es feia abans de boca a boca? Com es feia abans, lo de boca a boca? Com es feia? Ja està. Com es feia? Com es feia? Opció A, cop de puny sec a la zona de l'estómac enfocant cap als pulmons. Hòstia. De ganxo, diguéssim. Opció B, fer rodar la víctima sobre un barril de panxa amunt. Perfecte. I opció C, espantar-lo de diverses maneres perquè de l'esglai tornés en si. Com per treure el cinglot. Sí, exacte. Molt bé. Doncs estan molt bé les tres. Cop de puny a Cop de l'estómac, Com eh? de puny sec, eh? Com de puny. Sí. Com de A puny. muerte o no? O sigui que la iaia s'ha desmaiat. Cop de puny. Vinga, va, cap a... A veure si és la A, va. Oh! No, home, no. Doncs no, us heu d'imaginar un ratllam de barril, Sí? persona a sobre, d'esquenes al barril, Sí. i anar-lo fent rodar.
Mira. Raca, sense que acabi de fer Clar, la perquè volta, no, jo crec entenc. que no, clar. I en van salvar algun, així? Ho feien. Ho feien. Només diu això. Està bé, Jo crec que de l'esglaia reanima. A més, no sé ben bé per què, perquè és el que diu en Peyu, no se sap si va funcionar, si van creure que era bona idea, però es portava a terme això juntament amb el fum del tabac pel cul, això va durar un temps, va agradar sí que i es va va quedar. agradar, Sí, Va. sí. Jo és que... No, m'ha agradat. Això... Va, i parlant dels Lázaros, Va, vinga, va. Els Els 5 gossos. gossos que no van acabar del tot bé per culpa del nostre amic. La premsa parlava del jove doctor Cornish, d'ulls enfonsats, que repetia el seu experiment del gos. Se'n va parlar després de la seva primera actuació i després en Lázaro 2, Sí. que sembla que sí que va aconseguir reanimar-lo. És que ho va posar molt per sobre perquè... El 4 i el 5 m'he quedat jo. Sí, perquè el 2 l'ha posat per sobre perquè no compta com a èxit. Per i us què? explicaré per què. El fet és que en Robert es va emocionar tant quan va veure que sí que tornava a la vida, Sí? que va voler accelerar el procés i li va posar més adrenalina del compte. Vaja. Oh, que va bé, molt bé, més! Mort. Massa. Ja està. Sobredosi i ja està. Dels dos que van viure més, en Lazarus 4 i el 5, que deia ara en Peyu, expliquen que caminaven lentament, anaven amb les potes de darrere ben rígides i tenien la mirada molt buida. Bueno, Sí, esclar. tu què vols estar, mort o caminar lent? Bueno, és que l'ha matat ell, Jo caminar lent. No. Si l'ha matat ell, Sí, bueno. home, clar, prefereixo viu i no haver conegut aquest senyor. El nostre protagonista va descobrir que hi havia una part del cervell que continuava ben morta. Vaja. Un d'ells va poder bordar, Hombre. sí, asseure's i fins i tot menjar-se mig quilo de carn al dia. Molt bé. Guaita el mort! Guaita, A l'hora de dinar no estem tan morts, eh? Això hi ha avis que també ho fan, eh? Sí, Hi ha algun Que avi sembla que, que no. Sí. que Ai, sembla ai, que d'allò ai. i a l'hora de Ai, dinar ai, ai. dius, Sí, i aquest que t'has fotut tota la paella, Josep. sí, però bueno, la veritat és que eren un ànima en pena, pobrets. De fet, no és cap secret que es van morir. Penseu que estaven molt i molt dèbils. Sí. Llavors jo faria una pregunta a la gent de Santa Susanna. A veure, de què van morir els dos gossos reanimats pel nostre amic? Mira, Opció A, d'un constipat. Opció B, d'un vessament cerebral. I opció C, com que eren secs, van caure per un barranc. baixa. Què feia? Per què hi havia un barranc al costat No sé, del laboratori. La B. La B. La B, vessament cerebral. Vinga, Aviam. anem a veure. No, ja ara s'estan ofegant els gossos, ara. Doncs no és el barranc, és un constipat! Es van morir d'un refredat. Sí, es veu que... Sembla que una nit algú es va deixar les portes i les finestres del laboratori obertes Ai, noi. i es va morir d'un constipat. Vaja. També ha de fer ràbia després de tant d'esforç. Home. Vai, parlant de constipats, gent de... Alpens. El pens. Quina edat té Pep Sala? No està encostipat, en Pep Sala. Però té la veu nasal. No ho sembla. Sembla que estigui constipat. Quina edat té Pep Sala? Opció A, 59 anys. Opció B, 68 anys. I opció C, 63 anys. Em sorprenen les tres opcions. Sí. Perquè Sí, em per què? pensava Com que era ho més fas? jove. El viejo no, 68 no. Jo em pensava que era més jove, en Pep, eh? 68 I no. per allà darrere han dit està viejo, eh? Ara fa 25 anys es va morir el Sala. Ai, l'altre. Ara fa 25 anys es va morir l'altre. Que això és una dada que per saber l'edat és perfecte. És perfecte. És perfecte. No ho sé, no? Vai, no fan els seus càlculs, ells. Soc antisau. 68 no. Quina edat té 68? Pep Sala? No, 63. 63. Vinga, la C. Anem a veure si és la C. Esclat d'alegria a la tercera fila. Poca broma amb els càlculs que han fet, al final. Sí, sí, els hi ha sortit bé, tu. Doncs mira, va néixer el 17 de juliol, per si voleu saber, de l'any 1960 a Osona, la vostra terra. I tant veieu? que sí, és veí de Muntanyola, viu a sí, Muntanyola, Pep mira, Sala. En Pep Sala, anys més tard, ens va emocionar amb les cançons de Sau, amb el seu company. Es diu Carles Sabater, l'altre, vale? Carles Sabater, sí, ja us n'heu oblidat, però és Carles Home, de Sabater. veritat. Només l'han encertat aquesta última fila. Sí, senyor. però Doncs bueno, ja mira. sabeu que aquí, vull dir... Sí. Sí, Ahir- ahir n'hi havia un que, Ahir bueno... que participava quan volia. A veure, Sí. anem a deixar la normativa clara del concurs. Només pot participar l'última fila. Els Sí. altres, calladets. Calladets. Si Vale? de cas fallen, ja tindrà l'oportunitat. Així que només els de l'última fila podran aconseguir el magnífic lot de conserves. Ferrer! Vinga, va. Atenció, que qui guanyi s'emporta tot aquest fato. Fes-los He de dir el títol, que Sí, diguin el el títol. títol. Digueu el títol d'aquesta cançó. Qui el digui...
Un àngel. Enviem un àngel. Enviem un àngel. Enviem un àngel de sau. L'Arnau. Perquè s'ha sentit un àngel? Enviem un àngel, no? Un I àngel. llavors l'Arnau ha dit envia'm un àngel. De qui molt és bé. aquesta cançó? De Sau, eh? De Sau, És que clar, és que ja vaig venir a sous, bueno, ja ho sabeu. Que Sí. Tenies ganes de tocar aquesta cançó i t'ho has muntat tot per tocar-la, Neus? Jo ja havia escrit lo d'en Pep Sala. Ja. Doncs res, escolta'm, el lot de conserves Ferrer que se l'emporta l'Arnau. Fort aplaudiment per ell i per la Neus. Sigui com tu, envia'm un àngel que s'assembli a tu. Miraré l'esquena al futur. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Tu, ja, jo tinc un gos coix, un gos amb una discapacitat, el vam adoptar així i publico, és coix, és molt maco, però és coix. I a diferència de quan tens un fill coix o amb una discapacitat, que tothom se'l mira però ningú s'atreveix a opinar ni a dir res, quan tens un gos tothom es veu valent per cardar-hi cullerada. Ah, és coix! Ah, ja ho heu vist que és coix? Ai, pobret, s'ha fet mal. I, bueno, canso una mica, perquè a la primera fa gràcia, a la segona dius, ostres, es preocupen per tu, però quan portes 350.000 vegades que t'ho han dit, ja n'estàs fins als collons i comences a respondre, no, sí, és que l'he trepitjat, o... No, bueno, és que el pico, bueno, no sé, proves qualsevol tipus de resposta. A veure si em podeu donar alguna de més original, perquè ja se m'han acabat. És ideal per la biografia d'avui, Sí. la pregunta. El gos és coix, tu. Però- És que, aviam, Això de descriure un animal sí. és coix. Sí, ja ho veiem. No sé, és marró. És Sí, que no sí, sé, és una cosa que no sé Però si això la cal. gent ho fa molt, eh? Amb les Sí. embarassades també. Estàs embarassada? Sí. Sí, clar. A mi aquestes coses que s'avisen quan ja fa temps que viuen amb tu, no sé. Sí. El gos és coix. gos és coix. La gent es veu valenta de seguida amb els animals més, clar, suposo. És clar. veritat. Sí. Senyora, su perro está obeso, está gordo? Això ho vaig veure, uns obrers de la construcció sí? sud-americans dient-li a una senyora, el perro está obeso? No sé. Mira, millor posar-se Dic, amb què els hi el pots cos. dir? Què els hi pots dir, amic oient, a la gent que s'atreveixen a titllar de coix el teu gos? No ho sé. Preocupa I per tu lo què? teu. Preocupa Sí. per lo teu. Pots fer servir el calla gordo tota la vida, encara que estigui prim. Sí. Calla gordo. Calla gordo Ja o el teu pare sí que és coix. Ara, No, que, I si l'encertes, no, fort, ja. Sí. No ho és, doncs ara ja veuràs com ho serà. Ja veuràs com ho aquest serà. gos és coix. També ho era en Fraga i no li va anar malament. Pam, Ja està. pam, Perfecte. endavant. O... no sé. No sé, no sé. opineu sobre les minusvalies dels altres. Exacte. Ja, és que- Exacte. cadascú- O agafes el gos i li refregues per la cara. Que sempre fa angúnia. M'han dit que m'ha dit el metge que va bé. Va dir que- Li marxarà la Sí, la ara que coixera. ho comentes, és coix i vaig anar l'altre dia amb un naturalista. Sí, i em van dir que li havia de fregar el cul per la cara del primer que m'ho preguntés. Vaig amb un xaman. Deixa'm-ho provar, que ara Aviam. em sembla que... Ja Aviam, veuràs que aviam. correrà bé, ara. Hòstia, estaria bé, això. Vinga, va, Neus, aviam si algú vol fer alguna pregunta. Sí, l'Albert de Vic. Albert de Vic. Albert. Sí, jo vull fer una pregunta que es fa a tot Catalunya ara mateix. A veure si sabeu qui va matar en Sansa. Ostres. Vosaltres què creieu? Ostres, Palanca, aquestes- el Lázaro o Carles els hippies Porta. aquells? Ostres, aquesta és bona, eh? Qui va matar l'amic de Thor? Jo no tinc una opinió formada. No. No. Així com sobre el tema d'Helena Jovany, sí que la tenim. Sí, Sí, home. aquest sí, ho tenim molt sí, clar. Sí. Que es veu que no està tancat del tot el cas, no? No. Ara amb la intel·ligència artificial Què? es faran coses. Ah, És sí? Ho he dit bé? Sí? Mira. Sí. Ho vaig sentir a la ràdio. Al búnquer @carla. No, si envieu les vostres teories, les podeu enviar, si voleu. Jo, escolta'm, no tinc una opinió formada. He de dir que Thor m'agrada molt. La Molt. història aquella és Molt. meravellosa. He sentit ja notícies de que els habitants de Thor estan Sí, fins a dalt home, de és que- turistes que van a veure De el poble. curiosos, se'n De diuen. veritat. Què aneu a veure? Què aneu a veure, Vaig veure una exactament? gent l'altre dia. Josep i no sé què, venen de Canet de Mar. Aviam. Si tu estàs a Canet de Mar, Què hi has d'anar a fer, Thor?
has vist una sèrie i t'has tornat loco i has d'anar a veure Thor amb els teus propis ulls, però aviam, ens estem tornant bojos o què? Però si en Carlos Porta ja t'ho ha gravat tot, T'ho ha gravat tot? perquè no hi hagis d'anar. Efectivament. Si no, és que clar... Què vas a fer, Thor, ara? És que no, Que hi viuen 3 persones. No ho veuràs pas més bé del que ho ha gravat ell. Ell t'ho ha gravat en Full HD, Perfecte, ho 4K. tens perfecte. I t'ho ha explicat, I que no el tens en Carles Porta, Thor. No. Tu aniràs allà, faràs una foto de merda amb el teu telèfon. De merda. Que la gent... Un vídeo per penjar-lo a TikTok. Hem vingut a Thor i som gilipolles. Ara. Se t'ho posen. Volen Volen tocar prou de coses. turisme d'aquest, turisme de true crime, prou. Prou. És veritat, s'està fent molt famós. No, perquè si t'han matat el teu tiet, per exemple, No hi aniràs te pas. farà gràcia que No vingui te gent farà a veure gràcia. on han matat el teu tiet? Corre, anem a veure el tiet d'aquell d'en Josep, que el van matar. No. Escolti, No. deixi estar el tiet d'en I Josep. ho fan molt, això. Van veure un documental, te'n recordes que van veure un documental que anaven des de TikTok, feien com d'investigadors Feien i anaven... gent que feia de Nieves Herrero. Cuidado. Sí, i anaven a llocs i intentaven... I clar, és molt repercutia tot en la investigació que portaven a terme tots els policies. Això és culpa de les xarxes Fatal. socials. Sí. Si no hi haguessin xarxes socials, Exacte. perquè la gent només va als puestos per fer-se la foto i penjar a Sí, l'Instagram. és ben cert. I et diré una cosa, que és molt grossa i està passant ara. La gent es casa per penjar-ho a Instagram. És veritat, Ni és per veritat. amor, Ni per amor, ni per res, no. de res. Per Ens casem, l'Instagram, que així ho penjarem a Instagram, que he vist aquella, que s'ha casat i ho ha penjat a Instagram. Sí. pareu de penjar coses a l'Instagram. L'Instagram, Instagram pels famosos. ja està. Deixeu-nos-ho nosaltres. El Búnquer, el programa de ràdio favorit dels intel·lectuals catalans. I també el teu. Hola, búnkers. Estem aquí al Cotxe en Família i tenim un debat. Jo dic que el ric que té un Ferrari és un ric quillo perquè tenir un Ferrari és de fantachón. Però el meu company diu que no, que el quillo sempre és quillo perquè és de classe treballadora i que per tant té més respecte que no pas el ric del Ferrari. Però jo dic que un ric es pot comprar un cotxe molt bo igualment que no sigui un Ferrari, però és de fer el fatxen de tenir un Ferrari. Vosaltres què en penseu? Per l'amor de Déu. A veure, Cristiano Ronaldo és quillo o no? Home! Ja està. És que a vegades el quillo es fa ric perquè la riquesa no premia exactament el coneixement. Ni Normalment al contrari. És que, aviam, Clar, al quillo li agrada l'or. no heu vist mai el reportatge d'aquell nano que es va quedar ric venent catximbes a Andalusia? Aquell tio, que és un Què passa, quillo. aquest documental? Un moment, què és aquesta, mira, aquí és què és un aquesta total, mira, aquest fantasia? A veure, de què Hi va ha això? un quillo andalús que es va quedar milionari amb criptomonedes i venent catximbes. I Però és que diversificat el negoci, no? crec que primer va començar venent catximbes i ara ha invertit en criptomonedes o alguna cosa S'ha així. fet d'or. És que te vaig a buscar la notícia perquè no sé com es diu aquest. Bueno, què posaràs? Quillo catximbes ric. Quillo catximbes bitcoins. Criptomonedes andaluz, posa. Posaré emprendedor catximbes. Emprendedor catximbes, D'acord. això m'agrada. El quillo no té un quillo en Ferrari, doncs jo n'he vist bastants. I tant. I alguns són d'Andorra. Las Sí, cachimbas alguns. de Ángel Molero. De vivir en el barrio más pobre de España a facturar 5 millones de euros vendiendo cachimbas. Però Què t'he A veure, dit? per què a sap veure un això moment. ara, en Peyu? Perquè Jo a vegades tinc datos. No, ja ho veig, A ja ho veig. vegades. està Perfecte, molt i molt bé, perfecte. està molt i molt bé això. O sigui, aquest tio vivia al... Aquest Però senyor... es poden facturar 5 milions d'euros venent catximbes? Això ja és un problema del nostre país, però sí, es veu que sí. Que les fa molt bé. Bueno, són cachimbas de lujo. Les ven, crec, molt als Emirats Àrabs i aquests puestos. I les fabrica ell o no? Las fabrica... Sí. ¿Cuál es la clave de su éxito? ¿Cómo pasa de vivir en una pobre en España? És un artista? Mira, tuvo una idea i la puso en pràctica. És el resum Mira, que fan aquí. com en l'Elon Musk. Sí. No sé com es diu la marca de cachimbas aquesta, no ho sé. Ángel Molero es diu ell, és ben curiós. El rei espanyol de les cachimbas Sí. és del polígono sur de Sevilla. Sí. Ostres, tu. I és, Bengala, Spain, és el negoci. A veure, fa cara de quillo o no? És un quillaco, Sí. és un quillaco en tota regla, Jair, amb xandall, per més milionari Sí, que sí, sigui, sí. va amb xandall. És aquesta cara de quillo NPC que fa aquest senyor, que tots coneixem aquest senyor. Aquest. Mare de Déu, o sigui, no, vull dir, un tio amb Aquest la mateixa estil. cara. Sí, i Aquest tant, estil i de tant, persona. i tant. És un quillo. Un quillo Per en tant, Ferrari, és un donem quillo. la raó a la nostra A la noia, oient. sí. A la noia. Sí. Neus, no sé si algú vol fer alguna altra Sí, pregunta. en Sergi de la Guixa. Sergi. Sí, hola. Què?
ahir vaig escoltar el programa que hi havia un noi que es deia Xevi, que no s'entrava gaire de com funcionava la cosa. No, la va liar una mica amb el concurs. Sí. Llavors, com que per aquí han passat moltes persones, aviam si podíeu dir algun personatge o alguna persona així estrambòtica que hagi passat, que us hagi cridat l'atenció. Mira, no vull seguir alimentant el monstre, però aquí al programa vam tenir en Papiu. En Papiu? El Papiu va ser meravellós. Papiu, que és un gran artista. Però no l'hem tingut físicament, va entrar per videotrucada. Imagina't, i l'impacte ja va ser tan gros que vam quedar corpresos. Va explicar una història increïble, que li van tirar una cabra per la finestra i va atropellar un nen xinès amb un autobús. Sí que ha passat. Ha vingut gent de públic a vegades, que no és tan cridaner el tema, però que a vegades els mires i penses, què són aquestes? Són pare i filla? És veritat, s'intenta buscar, des d'aquí, veig? Hi ha gent que venen uns acompanyaments de dos que són raros a vegades. Que dius, bueno... És que no tenen per què tenir una explicació, No, però un nucli familiar que de cop i volta desapareixia a mig programa una part de la família. Ah, sí? Tampoc sabies ben bé si acabaven d'entendre el programa. No, hi ha gent a vegades que els veus aquí i penses, vols dir que no s'ha equivocat de programa? Això passa constantment. Això ha passat. Ho veus en la mirada. Us veu a la mirada. Gent que ve enganyada aquí, això també en tenim. Sí. Hi ha de tot. I gent amb oficis molt estranys. Aquí hem tingut gent d'enterramorts. Enterramorts. Però això és meravellós, A mi m'encanta aquesta diversitat. Gent que ensinistrava gossos per trobar droga. Meravellós. Una noia que feia ioga mentre s'escoltava. Pilots d'helicòpter. Pilots d'helicòpter, sí. De tot. Molts Mossos d'Esquadra. Sí, però són funcionaris, diuen. Van venir una gent que era... Recorda que van venir un matrimoni que eren milionaris i que ho van posar com a ofici. Sí, que eren milionaris, sí. De veritat. Eren ben milionaris. Aquí sempre demanem el nom, l'edat i de què treballen. I posava milionaris. Milionaris. Gestió del patrimoni. Gestió del patrimoni, sí, és que som rics. I els hi vam dir, però teniu vaixelles? Sí, tenim un iot. Som milionaris. No, i els tios anaven vestits de milionaris i tal. Jo, escolta, per mi millor així, que t'ho diguin directament. És molt poc català. No aquell que juga a fer veure que no, anem fent. Què passa? Som milionaris. I no saps la feina que porta. Doncs és estupendo. És que... Anaven amb un Tesla, és veritat. Anaven amb un Tesla. No sé si us ha vist mai aquí un Tesla, a part d'aquell dia. No. Estem esperant el dia que algú vingui amb el camió Tesla, aquell que et volies comprar tu. El Cybertruck, aquell. És ben parit, allò, Allò els de Tesla ja me'n podrien regalar un, que és ben barat. És que jo no sé, el distribuïdor espanyol català de Tesla... No sé, a Barcelona hi ha una botiga. No deu sentir el búnquer. No ho conto. Crec que és un altre... que algú li digui, si el coneixeu, oients, digueu-li que ens regalin un Cybertruck. Perquè, a veure, si voleu que els pagesos de Catalunya canviïn la Toyota Hilux, que és la que tenen tots, per un Cybertruck de Tesla, que sembla una nau espacial, que el primer dia que li ensenyis a un pagès l'agafarà amb el tractor i la cardalta baix d'un marge. Perquè depèn de com la miri, aquell senyor pensarà que és un... Ja te l'ensenyarà en Peyu ara. Vols que t'ensenyi el Cybertruck de Tesla? Et diré el que sembla. El Cybertruck sembla que estiguin fent una rua de carnaval unes drag queens. És això d'aquí. És el que sembla el Cybertruck. Mira. Et diré una cosa, és fàcil de dibuixar. Això és la pick-up. És la pick-up de Tesla. Però si és un... De veritat. Què és? No, endavant. No, és un prisma, perquè estem fent això amb els... I això està acabat, no és un esbós. No, és que això ho ha pogut dibuixar un nen i un enginyer dir, sí, ja t'ho faig per riure. Endavant. T'ho faig en paper de plata. Pues es veu que això, és com blindat i encara que xoquis 10 vegades no et fas mal. Però això pica, no? Això deu valdre una bestiesa, no sé què val. No sé, una bestiesa. Però és superaerodinàmic, no? No ho he ni mirat. L'única intenció que he tingut sempre és que m'ho regalin, però comprar-ho no. No, perquè sembla un cotxe de les supernenes. Sí, és molt estrany. És molt estrany. Però poder perquè no hi estem acostumats. Poder d'aquí 10 anys seran tots així els cotxes. Jo què sé. En fi. Doncs res. Tu quin cotxe tens? Ara anem a enfocar un tema. Sí. Per què tens aquell cotxe d'aquell color? Jo tinc un cotxe d'un color estrany. Tens un blau que és una mica de quillo, aquell blau. Ah, sí, perquè és el que hi havia. Ah, vale.
No us puc enganyar. No t'ho he volgut dir mai, No us però ara puc que ha sortit enganyar. el tema he No, pensat, no. hòstia, aquell blau és una mica de quillo. Ja sabeu que a mi els cotxes va haver una època que m'agradaven, Sí. van deixar-me d'agradar completament, d'interessar. Llavors vaig anar a comprar un cotxe i vaig dir que em vau espantar i vau dir, ui, els cotxes ara són 6 mesos de llista d'espera, no sé què, s'han acabat els microchips. I vaig dir, què tens? Aquest, però és blau. I dic, Miquel, oi, Miquel? Endavant. Però roda no. Si fa rum-rum, no? I llavors ja està, el vaig comprar, però sí que és És blau aquell de quillo. blau elèctric, una mica de quillo, És la una mica de veritat. quillo. Sí. Quins colors són els de quillo? N'hi ha Són de el pitjors. vermell, El vermell, el blau elèctric, el rosa. el groc, no hi ha res més Groc. quillo que un Seat Ibiza groc. És veritat. Estem d'acord. Estem d'acord, eh? Sí, És estem el tots màxim de d'acord. quillo. És el Sí. màxim quillo. Està allà entre el Seat Ibiza groc i el Peugeot 306 groc, rebaixadet, una mica tonejat. Sí. Déu-n'hi-do. Mira, ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. Aviam. A veure, novetats a la gala dels Òscar, que s'està celebrant ara mateix a Los Angeles. Ja sé que hi ha molta gent que està una mica amb l'orella amb el búnquer i l'altre escoltant els Oscars. Sí, tenim la gent així. Clint Eastwood ha guanyat el premi a la millor interpretació masculina Bravo. i es converteix en la primera persona de més de 100 anys a aconseguir l'estatueta. Eastwood, de 106 anys, s'emporta el premi per la seva aparició a la pel·lícula Negro, dirigida per ell mateix i que ha resultat molt polèmica pel seu contingut altament racista. L'actor, que s'ha defensat de les acusacions, ha negat assistir a la gala argumentant que no vol anar a un lloc plegat de gent estranya i poc de fiar. Mira, manies de vell. Sí, noi, ja ho sabeu, amb 106 anys jo encara estaré pitjor. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé, adéu-siau.